La selecció espanyola és la nova campiona del món de futbol femení. I la final del Mundial també es va poder veure en gran format a Tarragona. A les 12 del migdia fins al Palau d'Esports s'hi van apropar uns 200 aficionats per gaudir conjuntament del partit que el combinat espanyol va jugar davant Anglaterra. L'eufòria es va desfermar quan Olga Carmona, jugadora del Real Madrid, va fer l'1-0 a la mitja hora de partit. Una diana que va acabar sent decisiva i va donar a Espanya el seu primer títol mundial.